Com trobem la fórmula de l'interès compost a partir de l'interès simple? Recordem que la fórmula d'interès simple és el capital que dipositem al banc per el tipus d'interès al que es remunera pel temps al qual aquests diners estan dipositats. I per tant, l'interès és la quantitat extra que obtindrem pel fet d'invertir uns diners inicials. El que guanyarem de més és simplement el que posem pel rendiment que ens generi i, òbviament, durant el temps que aquests diners estiguin invertits. Només hem de pensar que si hi ha una maquineta que es diu banc en el qual podem posar diners i per deixar-los els diners, per invertir-lo o per prestar-lo, ens dona una mica més per cada unitat de diners que hem deixat. Per això es diu que el tipus d'interès és el preu dels diners, és el que cobres per cada unitat monetària. La I és el que guanyarem de més, la C és el capital inicial, o sigui, els diners que nosaltres posem a la maquineta, la R és el que ens dona, el que aquesta màquina ens dona d'extra, ens paga per per haver ficat uns diners, i el temps és quan més temps hi passi, a priori més diners ens donarà. Per tant, tenim una màquina on dipositem capital, aquesta màquina et dona un rendiment per aquest capital que li dones, és a dir, uns diners extras per cada unitat d'aquests diners que tu li poses, i passat un temps, doncs obtens aquest interès. Vale? Un cop generem aquest interès, uns diners extras, el nostre capital final, o sigui, els diners totals que tenim, són els diners inicials que teníem més aquest interès. Els termes financers no ens han de confondre. Capital és diners. Vale? Capital vol dir diners. No té més misteri. La R, que és el tipus d'interès, o també el rendiment, hi ha molts termes per parlar dels mateixos conceptes. Vale? Simplement, el percentatge que s'aplica per cada euro que tu li dones al banc, que et donarà extra. No? Si el tipus d'interès és un 5%, per cada 100 euros que tu li donis, obtindràs 5 euros de més i, per tant, el capital final serà 105. Els que ja tenies, més el que t'han donat. I el temps, doncs, això, dependrà del temps que deixis els diners al banc. I, per tant, el capital final, que són els diners que tenim després de passat aquest temps, doncs, en aquest cas seria la C més la I, que la I és C per R per T. I, per tant, podem extreure factor comú de la C i fer C per parèntesis U més R per T. Sí. El capital final és el capital inicial per 1 més el tipus d'interès pel temps. Si ara pensem en anys, pensem que el tipus, que acostuma a ser així, el tipus d'interès és anual i, per tant, es calcula en anys, doncs el primer any, el capital final del primer any serà C de l'any 1 passat un any, C per 1 més R per 1, sí? Perquè el T serà un any. Vale? Passat un any, tindríem aquest capital final. Per tant, això ho podem escriure simplement com el capital passat el primer any serà el capital inicial per 1 més el tipus d'interès. Què passa si ara tornem a invertir aquests diners? Els diners que hem tingut després d'un any d'haver-los deixat al banc, els tornem a invertir un any més. Doncs, si recordem l'interès simple, no? Seria que el capital final, que en aquest cas serà el capital passat el segon any, serà el capital inicial, que el capital inicial és ara el capital 1, sí? El que hem guanyat l'any anterior, més un interès. I si desfem els termes, el capital 1 més la I, que la I, que era? De nou, el capital inicial per R i per T. Doncs, per tant, el capital inicial hem dit que és capital 1 per R i T, com hem dit que ho tornem a deixar un any, doncs T torna a valdre 1 i, per tant, no cal posar-ho. I, de nou, si tenim factor comú, tenim el C1 fora del parèntesis i ens queda 1 més R. Per tant, el capital 2 val C1 per 1 més R. C1 era el capital inicial que havíem obtingut l'any anterior. Però aquest C1 també té una expressió, no?, que hem definit al pas anterior. És aquesta. Per tant, alhora, això ho podem escriure com C1 és C, que és capital inicial el primer de tots, per 1 més R i altre cop per 1 més R. I això ho podem simplificar. Capital per 1 més R al quadrat. Després del segon any, el capital total serà el capital inicial per 1 més R al quadrat. Si seguim fent, si tornem a invertir un any més aquests diners que hem obtingut després del segon any, el tercer any el que rebrem és els diners que teníem el capital 2 més un interès. I com es definia l'interès? Amb la fórmula d'interès simple? Doncs aquests diners que hem deixat per un tipus d'interès
aquest capital que dipositem al banc per un període de temps, que de nou estem al tercer any, per tant, des que comença fins a acaba, òbviament passa un any, i per tant aquesta T és igual a 1 any. I si això tenim factor comú, ens quedarà la C2 fora per 1 més R. I de nou, què és C2? C2, escrit en base de capital inicial, que és C, és C per 1 més R al quadrat i, de nou, per 1 més R. Simplifiquem aquesta expressió, ens quedarà C per 1 més R al cub. Sí? És a dir, passat el tercer any, els diners totals que tindrem serà C, que són els diners que teníem al principi de tot, per 1 més R al cub. I si ens fixem, el que veiem és que el que anomenem interès compost, que és reinvertir els diners que teníem al principi de tot més els interessos que aquests diners inicials ens han generat, la relació que segueix és que els diners passats un any és els diners inicials per 1 més R. I si tornem a repetir aquest procés un segon any, serà els diners inicials per 1 més R al quadrat. I si ho tornem a fer un tercer any, serà els diners inicials per 1 més R al cub. I si això ho seguim fent, que ho podem continuar fent fins a l'infinit, doncs veurem que el quart any serà la mateixa expressió, però el parèntesis elevat a 4, el cinquè any la mateixa expressió, però el parèntesis elevat a 5, etc. Per tant, el capital final d'un període de temps concret, d'un n anys, després de n anys, serà el capital que teníem al principi per 1 més R elevat a n. Sí? I això és la fórmula de l'interès compost. Per cert, deixa'm els teus dubtes al link de la descripció, dona'm un like al vídeo i subscriu-te al canal per veure més vídeos. Que neix, que s'obté a partir de l'interès simple, simplement repetint el procés. Sí? Els diners finals que tindrem passats una certa quantitat d'anys seran els diners inicials que teníem per 1 més el tipus d'interès al qual els invertim, tot això elevat al número d'anys que hagin passat. I una altra cosa que hem de tenir en compte és que les unitats han de coincidir. Quines unitats trobem aquí? Bueno, doncs el capital, que són diners, doncs les unitats monetàries que estiguem descrivint, òbviament, doncs, si això està en euros, això hauria d'estar en euros també. I les altres, les unitats temporals. Per què? El tipus d'interès, al final, és els diners que et donen per una unitat de temps concreta. Doncs si és un tipus d'interès anual, doncs voldrà dir que et dona cert rendiment a cap d'un any. Sí? Per tant, això estarà en anys, per exemple. I aquest període ja hem dit que també seria en anys. Però, per exemple, si ens diuen que el tipus d'interès és mensual, però en canvi estem definint els períodes n en anys, doncs hem de passar-ho tot a la mateixa base. No podem, en una mateixa fórmula, que una variable estigui expressada en mesos i l'altra en anys. Per tant, el que haurem de fer és que els mesos, per exemple, passar-los a anys. I com es passa de mesos a anys? Doncs simplement fent la conversió, no? Si tenim un mes i ho volem passar a anys, hem de establir la relació entre mes i any. Un any, quants mesos són? Doncs 12, no? Per tant, les unitats de mes en mes es mataran i ens quedarà anys. I ens quedarà, per tant, que un mes són 1 entre 12 anys, òbviament. Un mes és la dotzena part d'un any. Si el tipus d'interès és mensual, l'haurem de multiplicar per aquesta fracció per convertir-lo a anys. Si ens diuen R, el tipus d'interès és un 5% mensual. Un cop el posem a la fórmula on estem descrivint els períodes en anys, aquesta R el que haurem de fer és 5% entre 12, perquè això també acabi sent en anys. I ja som qualsevol mena d'unitat. Sí? Si ens diuen trimestral, doncs haurem de pensar un trimestre són 3 mesos, sempre el que tenim posem dividint a baix i el que volem posem a dalt, perquè així s'anul·la. Un mes, quants anys són? Recordem que ho volem en anys. Un any són 12 mesos. Trimestre, ho matem amb trimestre, mes amb mes, i ens queden les unitats que volíem, que era anys. I l'operació que haurem de fer és 3 entre 12. 12 és 3 per 4, per tant, un quart d'any. Un trimestre és un quart d'any, perquè hi ha 4 trimestres en un any. Si ens diuen que el tipus d'interès és un 6% trimestral, a la fórmula haurem de fer 6% entre 4, perquè això llavors estarà en anys, i això també. Ja fem un exercici. Doncs si ens diuen invertim 2.000 euros a un tipus d'interès del 3% semestral, que s'aplica cada 6 mesos, sí? Cada mig any. I ho invertim durant 7 anys, per exemple. El capital final, passat aquest període de temps, podem dir N o podem dir T. Serà el capital inicial per 1 més
el tipus d'interès elevat al temps. I si substituïm les variables pels valors, això serà 2.000 per 1 més... Compte aquí perquè el capital el tenim en euros, el temps en anys, però el tipus d'interès en semestres. I ara hem de pensar, quan és un semestre? Sí o sí, un any, quants semestres són? 2, no? I si així ens costa més, podem passar mesos, sí? Podem dir, un semestre quants mesos són? Doncs un semestre són 6 mesos. I després de mesos a anys, un mes quants anys són? Doncs un any són 12 mesos, sí? Per tant, ens quedaria 6 entre 12, que també és això, un mig, sí? Per tant, semestre entre semestres mata, ens queda 3% per un mig. 3% entre 2. El tipus d'interès que s'aplica a l'any. I per tant, això serà 2.000 per 1 més 3% entre 2 elevat a 7 anys. 3% és 0,03, sí? És 3 dividit entre 100 entre 2 elevat a 7. Això serà 2.000, això serà 0,015, sí? Aquí és com si hagués un 0 invisible, i per tant 30 entre 2 és 15. Això seria 2.000 per 1,015 elevat a 7. Ens dona 2.219,7 euros. El capital final passat 7 anys són 2.219,7 euros. Per tant, el que hem guanyat de més, si teníem 2.000 i ja tenim 2.219,7, doncs l'interès d'aquests 7 anys, els diners extras que hem guanyat aquests 7 anys són 219,7 euros.